Hola, bona tarda. Estem a l'Ateneu Roig, ja veieu aquí el nostre logo, que estem vius aquí des de fa 12 anys. L'Ateneu Roig, probablement la majoria dels que esteu veient això ja el coneixeu, però sempre convé fer un recordatori o una informació pels que no ho saben. L'Ateneu Roig és un local prou gran, amb moltes subdivisions, en què es pot fer de tot. Vull dir, aquí es fan classes de música, classes de ball, es fa teatre, es projecten pel·lícules, es fan club de lectura, es fan tertúlies, àpats petits, o quan l'àpat és molt gran ens anem al carrer Ciutat Real o a la plaça Joanic, es fa el guarnir de la festa de la plaça Major. Per tant, l'Ateneu, a més d'un local, és un àmbit intel·lectual, perquè acollim totes aquestes coses, que és com dir-ho, resumint, és acollir la vida del barri. A nosaltres ens interessa molt la vida del barri, estem atents a la vida del barri, estem atents als problemes de la gent gran, de la gent jove, del problema de l'habitatge, el problema de la comunicació, de la mobilitat, i estem immersos en la problemàtica aquesta i la rebem. I llavors intentem fer una proposta, o intentem almenys que aquí tinguin resolt tots aquests problemes i les possibles solucions. Les possibles solucions venen sempre de l'activitat política. La política té és una paraula que té una espècie de cosa que no agrada i no deu ser així. La política és la que fa que la nostra vida sigui una mica millor o una mica pitjor. I això, per això elegim, per això triem els candidats. Això ja ho estem fent, aquesta història de parlar amb polítics, des de fa 4 anys. Fèiem un programa que es deia Passem Comptes, que també aquest es diu Passem Comptes, però altres vegades podia persistir gent, però realment a les hores que podíem fer-ho amb l'agenda dels candidats o dels consellers, de les conselleres, no era possible. Ara ho gravem i ho emitim. És una entrevista amb cadascú dels grups municipals que hi ha al districte i els preguntarem o els farem, inquirirem a veure què han fet, què han deixat de fer, què pensen que no s'ha fet, què pensen que es pot fer. Inevitablement, com que les eleccions municipals seran al maig, hi haurà una mica de precampanya, però no és el nostre propòsit. El nostre propòsit és que els polítics ens expliquin el que han fet o el que pensen sobre tota l'activitat quotidiana de la ciutadania de Gràcia. L'entrevistador serà un personatge imprescindible al barri i al districte, com és l'Albert Balançà, que treballa a l'Independent des de fa 900 números, fa poc han fet la festa, i que sap de tot, vull dir, sap tot el que passa i a més té una capacitat inquisitiva realment interessant, intel·ligent i sempre molt simpàtica. Tot i que sigui incisiu, és simpàtic. Llavors, aquestes entrevistes les anirem emitint cada setmana a partir de mitjans de novembre o d'aquí a una o dues setmanes i les podeu veure. I és això el que farem avui. Bé, bona tarda. Doncs avui tanquem el cicle Passem Comptes de final de mandat que hem organitzat l'Ateneu Roig en col·laboració amb l'Independent i per tancar-lo doncs, ens acompanya el regidor de Gràcia, el regidor del districte, Eloi Badia. Bon dia, bona tarda. Hola, molt bon dia. Bé, doncs en aquestes converses intentem plantejar una mica el que ja és un escenari totalment de precampanya, queden molts pocs mesos, no?, per les eleccions del 28 de maig, no? I és un bon moment, com ho hem fet en altres moments d'aquest cicle, doncs a l'Equador o al principi de mandat, doncs per fer balanç, no?, i perquè també els veïns doncs vegin una mica per on han anat una mica les estratègies dels partits o les prioritats del districte, no? I en aquest cas, doncs tu com a regidor de Gràcia, com a alcalde de Gràcia, no? Sempre ens agrada, la primera pregunta és molt evident, no? Diguéssim, una mica amb quin regust et quedes ara que
tanques aquest segon mandat, no?, amb el qual doncs, ja sumaràs 8 anys de regidor de districte i bueno, quina nota fins i tot et poses, no?, en aquest final de mandat. Bueno, nota segur que me la posaran els veïns. A veure, evidentment és un mandat que hi ha un element que va ser el Covid que el va marcar molt, no?, i per tant jo crec que inevitablement si hem de fer un balanç hem de tenir en compte que durant un any llarg, un any i mig, doncs vam tenir una situació en la que tot va ser excepcional i en la que vam haver de reinventar-nos, no? I per tant, jo aquí crec que la societat va estar a l'alçada, crec que l'Ajuntament va estar a l'alçada i crec que en termes generals podem dir que es va donar una resposta de ciutat i de país, jo crec que prou important, no? Pensar, encara ens queda lluny, no? Però que no podíem sortir de casa, això és una cosa que ara ja ens sembla impossible i va passar, no? I va passar en aquest mandat. Per tant, el nivell de convenciment, no?, i de corresponsabilitat, i avui encara estem amb, no?, amb un hivern que es preveuen que torni a haver-hi contagis, no?, i seguim doncs, amb hàbits saludables, no? I evidentment aquest element doncs va marcar molt, però també va treure molts aprenentatges, no? Per exemple, hi ha gestions telemàtiques que n'hem après molt, no?, i hem après també a anar més ràpid en alguns tràmits. També jo crec que s'han reforçat molts lligams comunitaris. I també jo crec que un altre element del que jo n'estic molt orgullós és que no vam parar la ciutat. Sí que és veritat que alguns projectes, el calendari evidentment s'ha vist alterat, perquè inclús va haver-hi suspensió administrativa, no?, de procediments, però no hem deixat de transformar la ciutat, no? Jo crec que molts dels projectes que l'anterior mandat posàvem al fil a l'agulla en aquest han seguit i que hi ha una línia discursiva, no?, que en alguns elements vas veient com Gràcia, no?, i com la ciutat està anant cap a un horitzó. Per tant, tot i que haguéssim pogut pensar que era un mandat perdut, no?, en les ganes de fer, jo crec que per sort l'Ajuntament és molt gran i el districte té molta capacitat per anar fent, no?, i per tant, mentre gestionem una epidèmia, seguir mantenint processos en marxa, no? L'altre dia miràvem els números de la proposta de pressupostos pel 2023 i vèiem doncs, l'evolució justament d'aquest mandat, no?, que hi ha hagut un nivell d'un punt d'estrès, no?, sobre el pressupost, no?, justament per les emergències de la pandèmia, no?, diguéssim. Clar, és difícil separar el regidor de Gràcia del regidor de Barcelona, no? Tu que estàs també en el cor del comandament a la ciutat, aquest nivell d'estrès se'n ressentirà o es notarà que l'Ajuntament ha de fer una marxa, ha de minorar la marxa, diguéssim? No, segurament l'Ajuntament es mantindrà, jo crec que en els nivells pressupostaris que està, però per exemple, hi ha hagut canvis durant el Covid, es va haver d'alliberar diners per donar resposta a l'emergència sanitària i ara s'estan alliberant diners per donar resposta també a una emergència, a una crisi energètica, a una crisi econòmica. Tenim doncs, no, necessitat de poder acompanyar doncs, amb moltes ajudes. No? Seguim fent molts canvis i aquests ja molt sovint han d'anar acompanyats doncs, d'algunes subvencions. I sí que és veritat que el pressupost cada cop va tenint més demandes. El que ens va passar també sobretot és que les inversions que normalment s'acumulen a l'any 22, principis del 22, aquest cop s'estan acumulant a l'any 23. No? I per tant, nosaltres grans transformacions doncs les hem arrencat doncs 22-23, no? I molt esperades, no? I per tant, això sí que fa que també pels equips, normalment ara ja estàs en una fase gairebé d'inauguració, no? I per tant, tu vas planificar el primer any, vas redactar el segon any, fas les obres del tercer i el quart les gaudeixes, no? Doncs aquí hem perdut un any i per tant també ens trobem amb aquest solapament de situacions. I després jo crec que també ho hem de dir que hi ha hagut alguns coixins socials que provenien del marc estatal que han ajudat. Jo crec que en aquest sentit, no, tot el que va ser, no, enfocar a ERTEs, no, i expedients de regulació temporal, el que ha sigut el no als desnonaments, no? Hi ha una sèrie de pròrrogues que han ajudat, i també marcs com la renda mínima garantida. Vull dir que realment hi ha hagut una sensibilitat per afrontar aquesta situació d'una manera diferent, no? Fa dos dies, amb la pujada dels preus dels hidrocarburs, doncs donar un cop de mà als constructors i l'endemà donar un cop de mà al transport públic, no? Per tant, jo crec que també hem notat, i ha de ser així, vull dir que la ciutat també conviu amb altres administracions que actuen sobre el dia a dia de la gent. No? Jo crec que en aquest sentit doncs també han ajudat molt a transitar, no?, en aquest recorregut. Ara ja, ara entrarem en algun d'aquests temes, no? Però és obvi que, com et deia al principi, és un escenari de precampanya i ens enfoquem cap a unes eleccions. Creieu que
totes aquestes transformacions a nivell de despesa social, a nivell de mobilitat, de neteja, o els grans temes de ciutat, amb una majoria diferent es poden tirar enrere? No, jo crec que en general són passos ferms. Jo crec que sobretot potser hi ha hagut alguna oposició més gran, no en temes de neteja. Jo crec que tots estem d'acord que, no, que s'havia de fer un canvi en la nova contracta, nous equips i repensar-la, no, i apropar-la més als barris i fer un impuls. I després jo crec que els grans acords de ciutat en general han pivotat amb els dos partits de govern, Barcelona en Comú i PSC, i amb un recolzament d'Esquerra Republicana. Jo crec que això dibuixa un marc d'estabilitat, no? De dir, bueno, el proper mandat seguirem tenint l'alcaldessa Colau o no, però vull dir, hi haurà un govern que hi ha un camí en el seguir. Que aquí s'hi poden introduir matisos, no? Segur, però estàs introduint matís a una línia de treball, no? Que ens ve a dir, doncs, que la mobilitat és un dels vectors de canvi i de transformació a la ciutat, i en part perquè hi ha una ciutadania que ens demana un aire més net i hi ha unes escoles que a més són cavalls de batalla, no? D'aquest element, i per tant estan sent agents de transformació. I jo crec que això tots ho veiem, no? I per tant, jo en aquest sentit sí que potser en el primer mandat preníem decisions que perdíem les proposicions reiteradament en els plenaris, no? I les preníem des de la minoria. En general, jo crec que, i això també s'ha traduït a Gràcia, els grans acords de Gràcia els hem pivotat, no? Ens hem posat d'acord amb el PSC, i Esquerra sempre, jo crec que aquest és un dels elements potser diferenciadors de l'anterior mandat, Esquerra sempre ha tratat de jugar a portar la seva visió i per tant no fer una oposició que hagués bloquejat alguns acords, no? Sinó dir, escolta, doncs, jo vull influir per també donar el meu punt de vista, no? I en general ens hem entès, jo crec que... Anem entrant a Gràcia. Clar, no estava escrit que Ada Colau aspirés a un tercer mandat. Està escrit que Eloi Badia aspiri un tercer mandat a Gràcia? Bueno, per mi no serà. Jo de fet, jo m'ha apassionat aquesta experiència municipal i per tant jo estic al servei del partit en aquest sentit. De fet, jo ho vaig encara així a l'anterior mandat, no? De dir, escolta, jo estic aquí per sumar, puc sumar de moltes maneres diferents, puc sumar com a regidor o també puc sumar des d'altres bandes, no? El que sí que em sento vinculat, doncs a la política municipal, no? I jo crec que amb això sí que encara no he saciat el meu neguit, no? I per tant jo segueixo, i de fet jo ja li he passat a tots els regidors de districte, però hi ha tants projectes que els has suat tant, els has treballat tant, has posat tantes pedres que tens ganes també de veure com continua, no? Jo, hi ha moltes coses de Gràcia que clar que m'agradaria poder seguir veient, doncs, com comencem a construir l'Institut Paicaca i fiquem la primera pedra, no? Com arrenca, no? I què fem amb l'escola de teixidores i com, bueno, jo crec que això també avançarà, no? Però començarem a construir una escola a l'Evangèlic. Vull dir que hi ha molts elements que inevitablement, estigui on estigui, estaré pendent, no? I si estic, doncs, al capdavant de Gràcia, doncs benvingut sigui, no? També és veritat i que també pel dia a dia i el teixit associatiu, doncs noves persones també porten doncs nous punts de vista, i crec que també és positiu. Per tant, tampoc viuria com res negatiu, no? Simplement, doncs, veuré com encaixem, en quina posició estem, i aportarem el millor que puguem. Fer coses també comporta pros i contres, no? I segurament els regidors de districte no eren massa coneguts. Hi ha hagut etapes, no? Diguéssim, no? Però el fet de no ser elegits directament, doncs, també comporta, però hem vist unes quantes pancartes de, encara que sigui Badia dimissió, no? Diguéssim, això quan ho veus, quan ho veu la teva mare, no? Que a vegades la cites com a exemple, com ho reps, diguéssim, com a regidor que a vegades a nivell de districte, no? No, habitualment no era massa conegut, no? Com ho reps? No, a veure, puc dir que no és de bon grat rebre això, però també intento posar-ho en la justa mesura. Jo sempre dic que soc d'una mena positiu, eh? Jo intento encarar les coses de forma positiva. Jo també entenc que hi ha moments en alguns projectes, doncs, que hi ha un conflicte d'interessos. De fet, la política és un conflicte d'interessos, no? I per tant el que intento veure és l'interès particular en l'interès general, no? I per tant, si aquell conflicte s'està generant, doncs, per un temor o no, em ve el cap, durant molt de temps hem tenir els jardins de Méndez de Pelayo, no? Jo crec que és una de les més visibles, perquè hi havia la por, doncs,
que una dinàmica que s'havia produït als anys 90 tornés, i això no estava passant a la ciutat, no? però els veïns tenien aquesta angoixa, i era molt comprensible, i què vam dir, escolta, demanaven que es tanqués el parc, no? Doncs vam dir, escolta, si cal, el tancarem, i el que hem d'anir, que anirem analitzant és si cal o no cal. No? Doncs per una proposta que no era ni sí ni no, era, escolta, de sortida no, i si cal no us preocupeu que ens comprometem a fer-ho, no? Doncs vaig estar diversos mesos o anys amb aquestes pancartes, no? I al final la pròpia dinàmica doncs, les ha anat traient, no? Perquè hem vist que, per tant, jo també entenc, o puc entendre la gent que va posar aquella pancarta que em volia donar un missatge, no? I jo crec que vam donar una resposta doncs que també acompanyava això, no? I per tant, és intentar desxifrar. Si en algun moment tinc la sensació doncs, que ens vam equivocar, també hauria de dir doncs, sí, mira, ens vam equivocar, hem de fer un pas enrere. I si en algun moment tenim criteris diferenciats, a mi m'ha passat molt amb l'habitatge públic. Doncs cada cop que hem volgut tirar endavant projectes d'habitatge públic, doncs el veí immediatament de l'entorn doncs veia afectat, no? per temes de llum, per temes de que s'ocupava un espai que fins ara el feia servir ell. Bueno, doncs, però clar, per l'altra banda, havíem de tenir clar que hem de tenir rumbs que vinguin a mig i a llarg plaç, no? Perquè si només mirem lo concret doncs no faríem res. No? I per tant, bueno, doncs aquí entens perfectament la queixa veïnal, però també és d'una manera sobrepassar-te i dir, bueno, però aquí necessitem aquest habitatge. No? I per tant són conflictes que com que són comprensibles, jo vaja, intento portar-los de la millor manera possible. Clar, en el tema de l'habitatge també plantejava unes aspiracions molt grans, no? Segurament ha sigut més fàcil actuar amb mobilitat, que al cap i a la fi doncs és un tothom entén, no? Que estem en una emergència climàtica, no? que en habitatge, que al cap i a la fi estàs tocant el que dius tu, no? La pedra del veí. Has notat un cert desencís en l'aspiració que tenies en habitatge i al final el resultat que amb el qual es tancarà aquests 8 anys al cap i a la fi? Bueno, en habitatge, el que jo he descobert amb l'Ajuntament és que les coses són més lentes que algú voldria, això segur. I a vegades quan vas ràpid o quan vas lent, fins i tot hi ha un moment que els veïns diuen parem-nos un altre cop, i dic, home, no pot ser que portem ja 5 anys i per tant hi ha moments que no ens podem parar més, no? Però vull dir que a més hi ha veïns que es queixen perquè vas massa ràpid i inclús quan vas lent hi ha veïns que volen que encara vagis més lent perquè no recull la segona guit, no? I per tant això sí que és molt frustrant. I en habitatge jo crec que és un foc lent, llavors jo crec que és no parar, o sigui, ara hem fet dues compres que tampoc ens esperàvem a la vila, no? Sí que havíem fet compres a altres barris, però a la vila de cop i volta, quan menys ens ho esperaven, doncs tenim la bona notícia que arriben compres, no? Si podem finalment doncs, activar alguns dotacionals, bueno, hi ha diferents peces que s'hauran d'anar movent, no? I després capacitat de moure finançament. No, jo tinc la sensació que el que havíem de fer era posar les regles del joc i això anirà passant, no? I després sí que hem d'aconseguir doncs que hi hagi més inversió d'altres administracions, no? Jo crec que sí que és veritat que en barris com Gràcia és impensable que l'Ajuntament pugui assumir tot el repte que suposa l'habitatge, i més, no només perquè no en té la competència, sinó que financerament, pressupostàriament, s'ha de jugar amb una altra escala, no? I aquí sí que esperem que tard o d'hora també hi hagin apostes decidides, no? El dia que arribin aquí 1.000 milions d'euros per fer habitatge públic, doncs la ciutat començarà a anar en una altra direcció, no? I han d'acabar arribant, no? Per tant, jo crec que amb això hem de seguir, no hem de defallir, i per això hem ficat les bases. També l'habitatge protegit, aquest 30%, vam suspendre llicències. Mentre que tota la ciutat es començava a desplegar el 30%, aquí estan fent un MPGM molt important, no? I per tant, coses que havien... Però vaja, dius, mira, no estem gaudint del 30%, però l'MPGM introduíem de nou elements d'habitatge. Bueno, doncs també compensaves perquè dic, bueno, doncs hem fet algunes passes més que en altres jocs no s'han fet gràcies a aquest MPGM, no? Per tant, bueno, sempre hi ha el got, no? El que per una banda no aconsegueixes, per l'altra sí que trobes nous avenços. De quin... Tu sempre has dit en les teves intervencions que, per exemple, en la travessera de dalt te la vas trobar feta, per entendre'ns, no? Sí. No? Després d'això hi ha hagut la nova avinguda rere Cassoles, hi ha hagut, ara estem en Pi Margall, de quin gran projecte t'endús una satisfacció més gran, diguéssim, dels teus dos mandats, d'aquest mandat fins i tot? Jo crec, si ara mirem com estem dibuixant els nous carrers de Barcelona, no tenen res a veure amb el que vam fer o amb el que es va fer a Travessera, no? I fins i tot Riera de Cassoles, doncs no diria que es queda curt, no? però anava en aquesta direcció, però Pi Margall fa 4 passes més, no? I si comencem a mirar els dibuixos de la superilla de Camp d'en Grassot, llavors ja almenys jo ja gaudeixo, no? Ja hi soc a espar. Perquè realment la concepció de com hem d'entendre la mobilitat és, jo crec que és un dels canvis
més importants. El que jo hauré viscut més en primera persona és Pimargall, que a més té un, és un corredor obert, és un connector, és una transformació d'un carrer, no, completament. El que segurament em farà més il·lusió de veure serà la transformació de Camp d'en Grassot, no? Perquè la gran superilla que ja és la, no, Vila de Gas, que el casc antic ja estava feta, no? Però jo crec que Camp d'en Grassot també serà un projecte que és veritat que ara estem a les beceroles, però que apunta maneres, no? Jo crec que serà una de les grans transformacions que viurem. Jo espero que sigui el proper mandat, que ja el tinguem en la fase 2 i estem apretant perquè així pugui ser, no? Però sí, jo estic d'acord, no? En la mobilitat és brutal, i jo tinc cada dos consells de barris de l'audiència em demanen què fem amb Travessera, no? Jo crec que hem d'entendre que en un futur hem de poder plantejar, igual que ens hem plantejat Meridiana, igual que ens estem plantejant laterals de Gran Via, en un dia, ara és veritat que necessitem seguir, ser de Gràcia. Exacte, necessitem seguir baixant la pressió, no puc agafar un carrer que és troncal i ofegar-lo, no? I per tant, malauradament, hem de fer moltes més transformacions, que també vol dir apostar pel transport públic, pel sharing, etc, per poder algun dia tocar Travessera, però estem anant cap aquí, jo n'estic convençut. També vosaltres formeu part d'una marca política que ha intentat aprofundir en els processos participatius, en un nou disseny de la participació, no? Però potser ara, quan deies tota aquesta primera reflexió de la pandèmia, esteu notant que la gent li torna a costar a venir? No, la gent... No, almenys a nivell de participació, perquè com que aquell tema li interessa i li preocupa, venen, no? El que sí que la participació té un repte que és, jo crec, com sobrepassar l'afectat, no? Perquè l'afectat evidentment és una veu superlegitimada, és una veu extremadament important, no? I és part de la solució, però és difícil que hi hagi una veu d'algú que intenta, no, d'un veí que s'ho intenta mirar des d'una visió més de barri, no? Ja no caldria parlar, no cal que ens parlem de ciutat, no? Però deia, ostres, vale, tu tens aquesta situació concreta o tens aquest interès o aquest projecte actuarà relacionat amb tu en el teu dia a dia. Però entenem, i jo crec que aquí sí que hi ha hagut entitats que d'alguna manera han vingut, no? A intentar fer una reflexió, doncs de dir, bueno, anem a intentar que també hi hagi una aportació que no sigui només de l'afectar, no? I segurament per excel·lència són les associacions de veïns, no? Jo crec que aquesta part jo crec que s'ha de seguir fomentant, no? I per exemple, un lloc on aconseguim trencar de no parlar només de, no, del que està directament afectat és amb les taules comunitàries, no? I per exemple, el COI és molt bon exemple, no? En el COI som tots, però també hi ha un veí que no és un afectat directe, però que aquell carrer està quatre carrers a prop seu i hi ha un dia que també se'l vol imaginar diferent, no? I doncs, quan aconseguim tenir aquestes dues veus en la participació, llavors realment jo crec que el projecte guanya molt, no? Un dels grans projectes ha sigut la modificació del Pla General, el nou catàleg de patrimoni, no? I algú deia, no, que el Pla General del 76 era per aplicar en 200 anys, no? Diguéssim, si no anem tan llargs, no, aquestes modificacions que heu fet, què és el que t'agradaria veure, no sé, en els propers 20 anys? A veure, en el pla ja parteix d'una desafectació que jo crec que en gran mesura era de justícia, i jo crec que estem ja entenent la ciutat. La ciutat ja no és agafar un carrer, dibuixar que tot va a terra i anar apretant amb excavadores, no? Jo crec que ara la ciutat ja és conviure amb la seva realitat, no? I per tant, i a més ja ens ho diu la gent d'habitatge, ecològicament i per d'habitatge no té cap sentit tirar a terra un habitatge per fer-ne una entrada a una altra banda, no? I per tant, jo que això ja ho estem canviant, i l'EBPGM això ho recull. Després també dibuixa, no? Jo crec que tots els carrers, no, amb aquest canvi en la mobilitat, amb aquesta... Vull dir que jo crec que afina més, no, la priorització de carrers comercials, d'on col·loquem els... No? D'anar traient aparcament en calçada, vull dir que jo crec que tot això anirà passant, igual que l'habitatge, el dibuix amb instruments que aniran passant, no? El que serà més difícil, i segurament és el que pot tenir més sentit, és hi ha un dibuix d'alliberament d'espai, no? Jo crec que perquè segurament és una de les mancances més grans que té en aquest cas tot aquest casc antic, de Gràcia, que és que sí que algunes afectacions les va mantenir, no? Però som conscients que a cada MPGM perds una afectació, però és veritat que algunes jo crec que són interessants de poder alliberar una miqueta més d'espai públic, donar joc a alguns equipaments nous. Crec que això seria una cosa
que no hauríem d'esperar 20 anys, saps? L'altre anirà venint, i anirà a foc lent, i un dirà, sí, no es va arribar a tot el que el BME va dibuixar, perquè és un procés lent. Hi ha altres que necessitarien d'uns consensos importants i també d'una actuació decidida, no? I jo crec que aquí és on potser podrien trobar els projectes més interessants. També anem en recta final d'entrevista, no? Però allà va sortir un bon nucli de protestes, no? Perquè doncs, òbviament va coincidir també amb aquest moment de que es van posar d'acord gairebé 19 entitats, no? en protestar per diverses coses, no només de Gràcia, sinó també de Barcelona, no? Tot això, diguéssim, no sé, tant els habitatges de la carretera de Sant Cugat, altres aspectes, no, de cementiris hi havia, no, fins i tot, no, els temes del PGM també, no, diguéssim, ara tenim la baixada de la Glòria, no? Al final no et dona la sensació que els hi enguim un tema, però al final s'ha de prendre una decisió política? Bueno, la majoria de conflictes els hem anat solucionant, vull dir que en aquest sentit sí que és veritat que alguns doncs no ens hem posat d'acord, no? Carretera Sant Cugat, a l'últim ens diu, bueno, doncs esperem-nos a que fem el cobriment i ja entenem que quan hi hagi el cobriment els haurem de fer, no? Bueno, Déu-n'hi-do, doncs això ja seria un ja ens començaríem a posar d'acord i seria més un tema de calendari, no? I altres aspectes que van sortir jo crec que més o menys els hem anat reorientant, no? I al final la gràcia és que bueno, que al final acabem trobant consensos, no? Crec que també estava la incineradora i tots tenim clar que la incineradora depèn de la nostra política de reciclatge i de residus, no tant que estigui, per poder-la pagar hem de canviar la nostra política perquè no farem és enviar-los a un altre lloc d'un poble al costat. No? I amb això la Glòria també ens passa, no? Jo crec que hi ha hagut molt debat i és cert que hi ha un moment on ja arribem al final del carrer, i llavors si al final del carrer, més aquí estem en un debat molt tècnic, doncs no ens satisfà, jo sempre dic com aconseguim crear la confiança perquè ara ens unes certes realitats, no? I en aquest cas sí que jo crec que ja tocarà prendre una decisió, sobretot perquè aquesta segurament és la demanda, la primera que jo em vaig trobar a l'arribar, no? La primera que es va trobar l'alcaldessa, o sigui, hem d'anar molt en compte en que és un projecte molt necessari, unes escales de pujada, perquè tenen una afectació molt important a la mobilitat, no? I per tant, jo aquí sempre ho he comentat, escolta, si finalment no hi ha una possibilitat tècnica, hem de poder habilitar aquest projecte, no? El que no podríem fer és bloquejar-lo, perquè hi sortiríem perdent tots, no? I ara això és el que hem d'acabar de veure, no? Si finalment serà possible o no serà possible, i jo espero doncs, que aquest darrer informe, almenys jo la meva visió és creure-me'l, no? I per tant fer a que la gent que se l'ha mirat ho ha mirat del dret i del revés, i per tant o serà possible o no serà possible. No? En el proper mandat ens situem al 2027, què estarà fet de Vallcarca? Doncs jo m'imagino el que ara just estem quan s'anava a batre, que és tot el parc central, que jo crec que és la transformació més important que hi haurà a l'àmbit nord del Vallcarca. També crec que hauran començat a construir-se promocions d'habitatge públic i d'habitatge assequible. I privat. I jo crec que també hauran començat les obres dels privats, que sé que és un tema que pot semblar segurament el més difícil de tots, però crec que ja no estem tan lluny i al final, jo ho he dit sempre, jo crec que la proposta que avui en dia ha fet el privat és una bona proposta, que evidentment hi ha marge de millora, segur, però que tampoc podem és bloquejar, no?, un barri que està en construcció per postulats de màxims. No? Jo crec que estem en una negociació i jo ho he dit, jo crec que la pressió veïnal va aconseguir un gran acord que jo crec que no l'han sabut disfrutar i que s'han pensat que era de mínims quan mires què ha passat a la ciutat és un acord de màxims, no? Jo quan ho vaig portar a habitatge no entenien com s'havia aconseguit i dic no, això ho ha aconseguit la gent mobilitzant-se perquè això que ho ha aconseguit no s'ha aconseguit enlloc, no? Per tant crec que van a fer un gran acord i crec que tindrem una proposta per l'eix verd, de fet estem a punt d'entrar en eleccions però a mi encara en queden molts temes, jo crec que l'últim dia al districte estarem, un d'ells és aquest eix verd que no tiro la tovallola ni molt menys, no? M'agradaria almenys olorar, o crec que ja el començo a olorar, on es pot trobar un acord o que els problemes ja no és tot, sinó que ja estem parlant de que bueno, aquí ens podem començar a posar d'acord, aquí ens podem començar a posar d'acord, ja la cosa comença a reduir-se. No? Ara costa molt, perquè també són postures que al final és una postura vital, hi ha uns veïns que el seu ser, i inclús alguns van constituir una, no? Alguns altres, no? Aquesta associació de veïns es va constituir per demanar un no sé què, no? Com li demanaràs a algú que es va constituir per demanar això que ho deixi de demanar, no? I per tant crec que aquí també serà molt important
veure què diuen els veïns més enllà dels veïns organitzats, no? Perquè al final els veïns organitzats tenen unes postures molt clares, no? I juguen un paper de lobby en el bon sentit, però al final també hi ha uns veïns que diuen, bueno, però això s'ha de desencallar, no? I si, perquè jo també ho puc dir, si no és com jo voldria, però si apropa, doncs potser també em compensa que es desencalli, no? Jo crec que aquí sempre ho dic, que tothom ha de cedir una mica, no? I per tant crec que aquí es trobarà per mi el desencaix. Et faig les dues últimes en clau de Barcelona, perquè abans esmentaves doncs, el canvi en les superilles més de la trama eixample, no? Diguéssim. Què els hi dius a la gent doncs, que s'estima el Pla Cerdà, diguéssim, i que estan començant a fer córrer aquests rips Cerdà, diguéssim, no? Ens estem... Passa algo per carregar-se el Pla Cerdà, aquests xamfrans característics, carregar-se, entre cometes, redefinir-los, posa-li la paraula que vulguis. No, a veure, jo vaig anar a una cimera del clima que va organitzar la Generalitat i em va sobtar molt perquè hi havia diverses taules, no? I una era d'un bufet d'arquitectes que ha fet segurament el 40% del planejament de tot Catalunya i de Barcelona. I el propi responsable del bufet deia, ostres, diu, hem d'assumir que segurament ho hem fet tot malament. Ell va parlar amb uns termes que dic, ostres, però parlar amb aquests termes que ho hem fet tot malament, no? Vull dir que portem molts anys projectant un país i una ciutat cap a una direcció equivocada, no? Era un debat de com aconseguim reduir 3 minuts per anar més ràpid entre dos punts de Catalunya, no? Jo crec que en aquell moment el Pla Cerdà també tenia, escolta, com ens podem moure el més ràpidament possible per la ciutat de Barcelona, no? I sempre diem que és una ciutat formada per autopistes en aquesta trama Cerdà, no? Jo estic segur que el Cerdà plantejaria una recuperació d'espai públic. Vull dir, és que n'estic convençudíssim, perquè hi era avantguarda i en aquest moment el Cerdà estaria dient que això ens va anar molt bé durant un moment determinat, però que ara tenim mitjans de transport, tenim un metro, tenim una xarxa ortogonal, tenim altres serveis, tenim bicicletes i que per tant això necessita una actualització. Jo entenc que és el que s'està fent, que s'està actualitzant al principi de Cerdà, que era, no?, garantir l'habitabilitat, no?, i la quotidianitat, no?, en una ciutat. I vaja, jo no estic... Vaja, no, jo aquestes coses que crec que cada carrer que pacifiques difícilment fas passos enrere. No? I l'última, com a regidor d'emergència climàtica, no? Val la pena seguir vivint a Barcelona? Home, per suposat. De fet, Barcelona, a nivell climàtic, això ara potser... però és una ciutat molt eficient i això fa que la nostra petjada climàtica avui estàvem parlant de sequera, no? I dius, no, Barcelona està a 106 litres per persona i dia. Alguns municipis estan a més de 250, no? Vull dir, Barcelona és una ciutat al ser extremadament compacta, és extremadament eficient. Per tant, des d'un punt de vista climàtic, és molt eficient Barcelona. És veritat, doncs que s'hi acumulen moltes emissions perquè hi viu molta gent, però si féssim el per càpita, el modus de vida unifamiliar, no?, i extensiu és molt més consumidor de recursos naturals, no? Per tant, jo crec que sí que s'ha de viure. Una altra cosa és que tu diguis, ostres, déu-n'hi-do, no?, viure a Barcelona amb onades de calor, amb contaminació de l'aire, vull dir, i aquí està, no? Que jo crec que el que l'hem de fer és més atractiva i crec que és el que ens demana la gent, no? Quan l'interès de venir a Barcelona ja no només és per tenir feina, sinó també és per una qualitat de vida que té a veure, doncs, en poder accedir al verd, en poder tenir un entorn saludable, en poder tenir un aire que respirem, amb aquesta sensació de no xafogor i per tant reduir la pressió, no?, de l'illa de calor, de tant asfalt, i crec que aquest és part de l'encant, no?, que Barcelona pot seduir, no?, a part de perquè té un mar, que això és un element, no?, té mar, ens podem obrir dos rius, tenim una Collserola també per acabar de descobrir i tenim una transformació per fer-la més habitable, no? I jo crec que en aquest sentit el projecte promet, jo crec que, vaja, que segur que seguirà sent un atractiu per molta gent i de fet si la gent marxa en part també és per la pressió del preu dels lloguers, no? Vull dir que no només és perquè s'hi viu molt bé, jo també entenc perfectament, jo soc un amant de la naturalesa, s'hi viu molt bé rodejat de natura, però Barcelona també té, jo crec, un atractiu inconfundible, bueno, segur, sense cap mena de dubtes. Bé, doncs moltes gràcies a Eloi Badia, regidor de Gràcia, per aquesta conversa, per haver participat de nou en el cicle Passem Comptes de l'Ateneu Roig, en col·laboració amb l'Independent, i bona sort a les eleccions del 28 de maig. Molt bé, doncs moltes gràcies, encantat, i és un plaer fer aquestes xerrades, a veure si les repetim d'aquí 4 anys, i si no, qualsevol dia a vostra disposició. Gràcies. Bé, amb aquesta última entrevista amb el regidor del districte acabem la sèrie de
han estat set entrevistes amb totes les forces polítiques que tenen representació al districte, a l'Ajuntament del Districte de Gràcia. Esperem que us hagi interessat, perquè s'han donat moltes idees, moltes visions, ja heu vist com cadascú pensa, proposa i actua d'una manera diferent. Són els veïns el que després miren a veure què ha passat. S'ha parlat de tot, des de les escoles, el nom dels carrers, el corredor verd, jo que sé, el comerç, els mercats, de tot el que és la vida, que és el que a nosaltres, a l'Ateneu Roig, ens interessa. La vida quotidiana de les persones. No, la política també ens interessa, clar, però sobretot a l'Ateneu intentem identificar-nos amb la vida quotidiana de les persones del barri. I això és el que hem intentat amb aquestes entrevistes. Si us falta alguna cosa, si us ha quedat alguna cosa, si penseu que hi ha alguna cosa i la voleu comunicar, debatir, parlar, l'Ateneu està obert a tothom. L'Ateneu és un espai que està obert a tothom que vulgui venir. Llavors, sempre que vulgueu, veniu, passeu, feu-vos socis, que seria molt bona idea, i ja que estem en aquestes dates, gaudiu d'aquests dies amb bondat, bueno, bondat és una paraula molt suau, bueno, amb solidaritat, amb ganes de viure i amb ganes de, si s'escau, lluitar per les coses que necessitem i que considerem que són necessàries. Bona nit.